Molt ben trobats de Bellnou. Avui dins el repte dels 100 cims hem pujat fins al que en diuen que és el puig més elevat dels espessos boscos del Montnegre, amb un peu a Sant Iscle de Vallalta i l'altre a Sant Celoni. Estem al Turó Gros, o també conegut com Turó de la Telefonista, 758 metres. I com podeu veure, a l'altre costat tenim la impressionant serralada del Montseny, amb el Turó de l'Home i les Agudes, i també veiem el Turó de Samont, el del Sui aquí davant, i moltes altres zones que ja hem trepitjat, com al fons també Montserrat, les muntanyes nevades, tot i que amb el vídeo possiblement no s'acabin de veure. I per l'altra banda doncs tenim tota la banda de mar, Sant Iscle als nostres peus, però també des de Blanes a Carrilla, Pineda, etc. Tot aquí vagi tota la mar Mediterrània. Nosaltres hem pujat fins dalt, perquè estava oberta, de la torre de vigilància forestal. És el Turó Gros, 758 metres, aquí al Maresme.